se les havia endut i resulta que, clar, com no hi havia xiquets, els monstres ja no tenien a ningú que espantar, ni feriat, ni res. T'has assustat. Aleshores diu, i què tenim que fer? Tindrem que anar al castell de la bruixa l'avorrida, que la bruixa està per ahí, no sé si està per ahí. Esta, no, esa. Esa és la bona, és la fada, l'avorrida crec que és esta. Mireu-la, la bruixa ruïna que estava per allí, va? Però, mireu, se'n va anar al castell d'aniràs i no tornaràs. I allà en el castell d'aniràs i no tornaràs, mireu-les, la bruixa bona o fada i la bruixa ruïna, que hem dit que estava així i així. Però què va passar? Que després teníem més personatges. L'home del sac, on? Este? No! No, este no! Este? Sí! Que este sí que s'anomena un munt de vegades quan ens portem malament